The sun was big and low to the ground. The cold it froze. Si pogués aturar el curs de la història, potser ho faria. Però no puc, Carson. Ni vostè ni jo podem frenar el temps. Malauradament. Ja és trist que els homes i dones perdin el seu mitjà de vida perquè ha quedat antiquat. Ara toca mirar endavant. I ara estic amb l'ai al cor. Anna. Hem viscut bons moments, oi, senyora? I tant que sí. Ha estat un camí molt llarg. Pot ser que ja siguem al final. Bé, ho sembla. I un final feliç. Potser només sabem de què som capaços quan provem els nostres límits.